12 de març del 2020, tot just fa un any, la Covid entrava amb força a l'Hospital d'Igualada i tot just aquella mateixa nit, mitjanit, el govern de la Generalitat decidia confinar d'urgència la Conca d'Òdena. Un any després, per sort, ha canviat una mica la situació. Estem una mica millor, ara després ho explicarem, però volem saber com van viure aquell moment Sergi Lladó, els veïns. Molt bon dia. Què tal? Molt bon dia. Doncs just fa un any que es va tancar perimetralment aquesta Conca d'Òdena. Un tancament perimetral que afectava a 70.000 persones. Quatre pobles, entre ells Òdena, on ens trobem, on hi ha uns 3.600 habitants, i hem vingut a la farmàcia. Maria Teresa, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Maria Teresa, explica'ns una miqueta, perquè ha passat un any ja d'aquell tancament perimetral. No sé com recorda aquells mesos, aquelles setmanes de tancament. Com era la situació aquí a la farmàcia? Era una situació indescriptible, límit, com desbordats, però que com que estaves dins, doncs anaves donant tot en aquell moment. La Maria Teresa sobretot vol destacar l'orgull que sent, no?, pel poble d'Òdena i també pel teu equip de farmacèutiques, no? Sí, nosaltres en el moment doncs, en què va anar passant tot, era com un succeït de coses bones, és el bon record que ara en tinc, no? Venia doncs, l'Ajuntament, predisposició doncs, amb voluntaris que portaven els medicaments a casa de la gent més vulnerable. Després també tothom col·laborant, els fusters ens van posar les mampares de tot el poble, els llocs doncs, de comerç. Mascaretes que, doncs, que es van anar començant, que en vam fer, va venir un empresari, el Riera, que el va posar doncs, a disposició tot el seu potencial, doncs. I, en fi, tot molt un orgull, doncs, com de poble, orgull d'equip d'aquí de la farmàcia i orgull de ser farmacèutics, perquè ja sabia jo que la creu de la farmàcia, com sempre diem, no es podia pagar. I vam intentar que es mantingués encesa, eh? La veu mantenir encesa, sí, sí. Malgrat aquestes dificultats que vam viure. A més, Maria Teresa, vosaltres teniu una farmàcia aquí a Òdena, però una altra a Castellolí, que va ser un dels municipis de la Conca d'Òdena que va quedar fora d'aquest tancament perimetral. Com us ho veu fer? Veu haver de sortir i entrar, suposo, i passar aquests controls. Sí, sí, nosaltres tenim la farmàcia, la de Castellolí, i allà doncs, teníem que la Laura també va anar a donar 100 per mil, o sigui, va donar tot el que va poder, i amb el meu marit, que també doncs, van estar al peu del canó. Sortint i entrant, eh? Totalment. En el marc d'aquell confinament, sí, sí, perimetral. Molt. Ha passat ja un any, Maria Teresa, jo no sé com recordeu, també la Raquel, que és companya d'aquí a la farmàcia d'Òdena, com recordeu aquells moments en què Raquel també veu haver de fer, entre cometes podríem dir, de metgesses, no? Perquè el cap d'Òdena va haver de tancar durant uns dies. Sí, el cap d'Òdena va tancar, però tenim la gran sort que tenim una doctora que sempre ha confiat molt en nosaltres. I aleshores sempre vam poder estar en contacte amb l'ambulatori i anaven com passant informes de la gent. La gent t'explicava, doncs, tinc el pare, tinc la mare, tinc... I nosaltres anàvem com fent una miqueta de cribatge, de dir, doncs, escolteu, estigueu atents a aquest, que ara sembla que té febre, que comença a estar pitjor, que no sé si hauríeu d'anar. I sí, sí, des de l'ambulatori doncs, ens han fet sempre molt cas i entre tots hem pogut anar aguantant la població que anava caient malalta i que entre tots doncs, vam poder anar controlant. Cada dia s'emportaven a gent a l'hospital i clar, va ser dur. Va ser dur. Com ho veu viure a nivell personal aquells 25 dies de tancament perimetral de la Conca d'Òdena? Després ja hi vam haver de sumar el confinament domiciliari, eh? Però a nivell personal, com a farmacèutiques, com van ser aquells moments? Home, va ser molt estressant, però una miqueta és el que deia la Teresa, com que estàs a dins, estàs així i tampoc veus més enllà, no tens gaire temps de pensar massa, fas tot el que pots i més, i després doncs, surts d'aquí i també tens la situació familiar, que cadascú té la seva, i que, clar, els problemes familiars també hi eren, igual que sanitàriament, doncs tothom també teníem històries, però bueno, quan estaves aquí i no pensaves en res més, en donar tot el que podies
I des de fora, ara, vist en perspectiva, sí que dius, ostres, Déu-n'hi-do el que vam arribar a fer. Però en aquell moment no ets conscient, estàs allà i estàs allà. I ja està, com els rucs, doncs igual. I ja ha passat un any. Sembla que no pugui ser, però ja ha passat un any. Moltíssimes gràcies a les dues. A molt bona feina aquells dies i també ara, perquè la pandèmia no ha acabat i la situació continua i encara teniu molta feina per endavant. Doncs ja ho heu vist, avui fa un any d'aquell tancament perimetral, una mesura sense precedents a Catalunya i arreu de l'Estat, aquell tancament de la Conca d'Òdena durant 25 dies. Gràcies, Sergi.